sushi o sushi, perquè hi ha diferència. A Sukomi trobaràs el millor sushi. De tota manera, jo fins que no tinguem aquesta foto final no sabem quants alumnes encara no tenen plaça. Clar, ara sabem els que no han entrat en primera opció, però els que no han entrat en segona, tercera o quarta encara no tenim la foto final. I clar, aquestes famílies s'hi han trobat elles, però hi hem de mirar quina és la millor solució per a aquestes famílies, ho hem de treballar. I jo els diria que estiguin tranquil·les, val? Que estiguin tranquil·les, però que és ben cert que el problema l'hem d'encarar. La directora d'Educació a les Terres de l'Ebre, Montse Perelló, s'ha mostrat confiada en poder resoldre en les properes setmanes el conflicte amb les famílies que no han obtingut una plaça de P3 en almenys 5 escoles públiques i concertades de Tortosa. Segons Perelló, el procés d'assignació de places acabarà la setmana que ve i després caldrà veure quines solucions es troben. A més, també cal veure si queden alliberades algunes places reservades per a alumnes amb necessitats educatives especials. Això és cert, que ha passat, doncs que hi ha hagut famílies que no han pogut entrar al centre que volien en primera opció. Ara veurem en segona, tercera i quarta opció, perquè això encara no s'ha acabat, el procés. Això acabarà la setmana que ve i quan veurem on, és a dir, de quines famílies, quantes famílies s'han quedat sense plaça que ells ja hagin demanat, després veurem quina solució trobem, no? Perquè tot això que es diu, o tot el que es diu, no és cert. És a dir, el procés no s'ha acabat, ens hem d'esperar. Hi ha unes places reservades per neses que en principi han d'estar, en principi, perquè segurament ne podrem alliberar abans, de fet ja n'hem alliberat, però el decret ens diu que les hem de reservar fins a 31 d'agost, però que si no s'ocupen, s'alliberen després per a procés ordinari, per a places ordinàries, per tant el procés no s'ha acabat. Segons Perelló, el Departament d'Educació i l'Ajuntament de Tortosa hauran de continuar avançant per consensuar una zonificació del municipi. De fet, ha explicat que enguany ja havien començat a fer aquesta planificació, però que no han arribat a temps. No sé si per barris, ho haurem d'anar treballant conjuntament, però com a mínim començarem per pedanies, començarem per MDs i si convé començarem per costats de riu, ja ho veurem. Però per primera vegada ens hem assegut per a fer aquesta planificació. No s'ha arribat encara a la primera, però l'any que ve segur que arribarem amb aquesta primera zonificació. Enguany no s'ha arribat per temps, perquè l'Ajuntament no va enviar temps. El primer que vam acordar que seria zonificar les pedanies i les MDs. I per tant, aquelles famílies que viuen a Vítem tenen plaça prioritària a Vítem i no a la ciutat. La directora d'Educació ha reiterat que l'important és acabar zonificant Tortosa com tenen la majoria de ciutats del país. De fet, Perelló ha remarcat que cal acabar amb la segregació escolar que actualment afecta les escoles de la Mercè i Remolins. I arribarà un moment, què passarà si només les famílies volen anar a una escola de la ciutat? Hem de tancar les altres? Hem de començar. Durant molts anys a Tortosa s'ha fet així. I hi ha una realitat que tothom coneix, que tenim uns dos centres molt, molt segregats, són dels més segregats que hi ha a Catalunya, i a més, cada any el síndic de Greuges fa requeriments al respecte per lluitar contra aquesta segregació. Per tant, hem de prendre consciència de que la realitat és aquesta i per tant hem d'anar treballant a poquet a poquet perquè això vagi canviant a poc a poc.